L'estada de traductors d'Irene Solà és un exemple clar del que estem fent aquí a Faber, que és dotar de temps i espai de qualitat a persones que estan treballant sobre un tema en comú. Aleshores, això què fa? Permet un enriquiment tant del treball individual com del treball col·lectiu. Tenir aquesta possibilitat, aquesta oportunitat de veure'ns tots, de poder parlar amb l'autora, de demanar-li dubtes, de demanar-li coses, d'entrar a la novel·la amb la seva perspectiva, a través del seu punt de vista, va ser una autèntic meravella, un goig. Amb aquesta experiència puc reconstruir, reproduir, recrear millor el contingut sense perdre l'essència de la novel·la. La possibilitat de viure amb una xarxa, durant dies amb una xarxa de traductors, de compartir dubtes, de compartir obres traduïdes, experiències, i de fer-ho en un voltant natural com aquest, amb la tranquil·litat de les granotes a la nit, amb la tranquil·litat dels arbres, que també és una mena de meditació, de creació per nosaltres. Moltes gràcies a Faber & Llull per oferir-me aquesta oportunitat de viure una experiència única i és la primera vegada que puc treballar directament amb l'escriptora en el ple procés de traducció. La lectura pública que faran els traductors aquesta tarda a la llibreria Isop d'Olot és també una manera de donar un retorn a la ciutat de tota l'activitat que passa aquí. És socialitzar d'alguna manera el que està passant i permetre transmetre aquest coneixement, aquesta experiència a les persones d'aquesta ciutat.